Ens farà la presentació sobre l'Agència de la Qualitat del Sistema Universitari de Catalunya Maria Giner Soca, secretària d'ACU Catalunya i del seu Consell de Govern. Maria, sisplau. Gràcies. Bé, en primer lloc, excusar l'absència del director de l'agència. En aquests moments està en taxi venint aquí, però el temps no ens permetia esperar-lo més i per no demorar la presentació doncs la faig jo, tot i que això és l'excusa perfecta per convidar-lo una altra vegada, com a mínim dos, aquestes coses d'última hora. Bé, moltes gràcies a Ivalua. Realment per nosaltres és un honor estar aquí. Realment creiem molt en el tema de les sinergies i aquest és un gran exemple de com aprofitar aquesta comunió entre agències que ens dediquem a l'avaluació, malgrat tinguem àmbits diferents, i esperem tenir més oportunitats en un futur. A veure, jo bàsicament el que faré serà explicar-vos què és el que fa l'agència. Com abans deia el company, el director de l'Agència de Salut, veus moltes cares que no són les que normalment acostumes a veure a aquests àmbits, per tant, per nosaltres és realment una oportunitat per explicar què fem a l'agència, també perquè conegueu una mica més del que passa a Catalunya en l'àmbit de les universitats. Després ens centrarem en quines són les evidències que disposa el sistema universitari català. Ho farem des d'una perspectiva, a veure, molt passant per sobre, perquè clar, si ens en dissem molt n'estaríem tot un matí. I finalment unes reflexions finals. Intentarem amb aquesta mitja hora explicar-vos aquestes tres qüestions. Pel que fa al que és l'agència, dir-vos que l'agència és una agència que es va crear a meitats dels anys 90, a finals dels 80-90, va haver com una corrent a nivell europeu de demanar a les universitats, exigir-li que rendissin comptes sobre les seves activitats. I aleshores es van començar a constituir agències d'avaluació externa de la qualitat justament per això, per demanar a veure què és el que feien i com ho feien. En el cas de Catalunya, el govern de Catalunya de seguida es va posar d'acord amb les 7 universitats públiques catalanes i va crear un consorci, que és la primera agència, i aquesta agència va ser la primera que es va crear a tot l'estat espanyol. I si no recordo malament, em sembla que va ser de la 4ª o 5ª a nivell europeu. Per tant, portem més de 20 anys en funcionament. No està malament. No som tan grans com l'Agència d'Avaluació de la Sanitat, però no està malament. L'any 2003 va haver una primera llei que ja ens va incorporar ja com a agència externa d'avaluació clarament dins la llei d'Universitats de Catalunya, i allí les universitats públiques també van incorporar-se al Consell de Govern de l'agència i per tant ja sí podem dir que tot el sistema universitari català des de l'any 2003 forma part d'ACU Catalunya. Després dir-vos que finalment el 2015, fa 2 anys, el Parlament de Catalunya va aprovar una llei pròpia d'ACU Catalunya i per tant ja anem amb la nostra llei que l'estem tot just ara desplegant. Quin és el nostre objectiu? Doncs nosaltres, el nostre objectiu és avaluar, acreditar, certificar la qualitat tant de titulacions, serveis, professorat del sistema universitari català. Però com ho fem? No ho fem perquè nosaltres ens haguéssim inventat res, sinó que ho fem també basats en estàndards europeus. Abans el Joarco comentava que era molt important tenir referents externs i per tant les agències a nivell europeu ens hem unit i vam crear uns estàndards europeus que són els que nosaltres seguim. Quins són els principis bàsics d'aquests estàndards? Bàsicament tenim molt clar que la responsable última de l'avaluació són les universitats, de la qualitat són les universitats. Les universitats són les primeres que han de tenir cura de la qualitat dels títols que ofereixen o del professorat que té. O sigui, això no es pot traspassar a una altra institució que no siguin elles. Després que tots els processos avaluatius comptin amb experts independents i també, intentant evitar al màxim el conflicte d'interessos. No pot ser que un expert avaluï una entitat tenint algun interès. I això és un principi que hem de garantir les agències. El tercer principi, importantíssim, bàsic en la nostra feina, és la transparència. O sigui, totes les nostres activitats, tots els resultats de les nostres activitats són públics. Si navegueu per la nostra pàgina web, que us convido, realment podreu trobar tanta informació, potser massa, però tenim moltíssima informació i tota és pública i podeu accedir. I finalment el fet que els nostres referents no només poden ser locals sinó que han de ser internacionals. No ens podem mirar només com ho estem fent aquí, sinó que hem d'anar més enllà.
Les agències de qualitat a nivell europeu, per ser reconegudes, hem de passar cada 5 anys una avaluació externa internacional coordinada per una agència europea que es diu ENCA, i superar aquesta avaluació el que ens permet són dues qüestions. La primera és continuar sent membres de ple dret d'aquesta associació, de l'ENCA, i la segona, imprescindible, és ser inscrites al Registre Europeu d'Agències de la Qualitat, que es diu ECAR. Aquest registre, ECAR, que us sapigueu que nosaltres som una de les primeres agències inscrites. La nostra inscripció és des que es va crear, pràcticament estem allà. Però què permet aquest registre? Permet que un país d'Europa pot agafar, i Dinamarca mateix, pot dir, ostres, tinc interès en convalidar un títol o tinc interès en captar estudiants d'aquest títol. Doncs aleshores, sabent que nosaltres estem al registre, els resultats de les nostres avaluacions respecte a aquell títol, ell hi confia de tal manera que ja s'ho creu i ho adopta. Això vol dir que facilita la mobilitat acadèmica, la mobilitat dels estudiants per tota Europa. Per tant, és la construcció de l'Espai Europeu d'Educació Superior, és un dels pilars bàsics. D'agències, o sigui, no és que aquí Catalunya fos més que ningú i s'inventés una agència com un bolet, no. D'agències n'hi ha a tota Europa més de 60, de les quals més de 40 estan com a membres de ple dret d'ENCA i unes 42 estan al Registre Europeu d'Agències de la Qualitat. A nivell espanyol n'hi ha unes 11, de les quals 7 estan a ENCA i a ECAR. I nosaltres vam ser la primera agència estatal a ser-hi. A banda de les agències europees, també tenim un plano internacional important. Hi ha una associació d'agències internacionals que es diu INQUAGE, on estem englobades més de 300 institucions d'avaluació d'educació superior, i nosaltres de l'any 1998 en som membres i, a més, des de l'any 2013 nosaltres assumim el secretariat d'aquesta institució. És un nomenament per 5 anys, l'acabarem el 2018, però aquesta posició ens ha permès tenir una visió privilegiada no només del que passa a Europa, sinó també del que és el que passa al món. I realment hi ha molta variabilitat, moltes diferències. Pel que fa a l'agència de la nostra activitat, sempre la dividim en 6 eixos estratègics. Ara em centraré només en els 3 primers, però perquè tingueu una pinzellada que treballem d'una banda amb la qualitat de les institucions, que aquí és l'avaluació de títols i de centres. En un segon bloc tenim la qualitat del professorat. Després fem tot el que és generació i transferència de coneixement. I el que no tractaré tant avui és la part d'internacionalització, direcció estratègica i comunicació i organització interna, que ja són qüestions que potser no són tan rellevants per aquesta sessió. En tot cas, pel que fa a la part d'avaluació institucional, d'aquí recollim un munt d'evidències. Les universitats catalanes, igual que les espanyoles, s'han hagut d'adaptar al que és l'Espai Europeu d'Educació Superior al procés Bologna, que segurament a molts de vosaltres us sonarà. Abans d'entrar en vigor Bologna, si una facultat volia fer un títol, doncs anava al BOE, mirava el pla d'estudis, quines eren les troncals, les obligatòries, les optatives, ho publicaven, ja podia tirar endavant un títol. Quan entra en vigor l'Espai Bologna, canvia completament, la responsabilitat dels títols recau sobre les universitats i són elles les que han de fer un primer plantejament, han de fer el que es diu una memòria de verificació, han d'explicar en un document què volen fer, quin títol volen impartir, quines competències tindran els estudiants que surtin d'aquell títol, quin professorat aportaran, instal·lacions, etc. Llavors, sobre el paper, l'agència el que fa és verificar, comprovar que realment aquella memòria de verificació té consistència, té solidesa i té sentit. No pot ser que tingui un títol, un nom amb uns objectius molt diferents de les competències que després aniran adquirint. El director de l'agència acaba d'entrar i no sap que li preparem més sessions. Aleshores, Martí. Vols afegir-te, Martí? O continuo? Vale. Aleshores, si no... Aleshores, bé, amb la memòria de verificació nosaltres fem això, comprovem que tingui coherència, consistència, per tant, amb un procés d'autorització que fa el govern, en el cas de Catalunya de la Generalitat, el títol es pot començar a impartir. Però aleshores què fem quan comença a impartir? Aleshores el que es demana a les titulacions és que facin un procés de seguiment continu del seu títol, com està funcionant,
en base a evidències, òbviament, però que analitzin com funciona el títol i en base a aquest seguiment les universitats poden proposar modificacions que es registren a la memòria. I finalment, cada 4 anys en el cas dels màsters i 6 anys en el cas dels graus i els doctorats, nosaltres organitzem visites externes d'experts externs que van a les universitats a analitzar, contrastar in situ si realment aquella memòria de verificació que tenen aprovada té consistència amb el que estan fent, o sigui, que no ens trobéssim alguna sorpresa, alguna, però molt poques realment. Aleshores, al passar aquest procés d'avaluació acaba amb una acreditació que té diferents nivells. En el nostre cas tenim unes acreditacions que són favorables, unes acreditacions que són excel·lents i unes acreditacions, algunes amb condicions. Perquè tingueu una idea, de l'any 2014, que és quan vam començar el procés d'acreditació, perquè ja havíem començat el cicle d'avaluacions, fins a l'actualitat, més o menys hem acreditat la meitat dels títols de grau i de màsters a Catalunya. Si no recordo malament, hi ha un 10% que està en condicions, un 70 i alguna cosa que és favorable i un 17% que són amb excel·lència. Per tant, realment, el sistema universitari català, la qualitat que té és força bo. Pel que fa a professorat, ràpidament, quines són les accions, les actuacions que fem i d'on generen evidències? Doncs el que fem bàsicament és el professorat que vol incorporar-se com a professorat contractat a les universitats catalanes, el que fem nosaltres és una avaluació prèvia perquè es puguin presentar els processos de selecció de les universitats. Per tant, nosaltres diem si tenen el nivell de lector, nivell d'agregat o nivell de catedràtic. Llavors, en funció del nivell que ells vulguin optar, nosaltres els avaluem la recerca i diem si el tenen o el tenen. Això els dona una acreditació per poder-se presentar aquests processos. Una altra activitat que fem és l'avaluació dels mèrits, tant els professors funcionaris com contractats, tot el que és la seva tasca de docència, recerca i gestió, nosaltres l'avaluem a efectes de retribució. I finalment també vam començar de forma pilot i esperem en uns anys poder-ho impulsar, l'avaluació de recerca dels departaments per ajudar també a les universitats, als seus departaments a millorar les orientacions de la seva recerca. En tot cas, tant les avaluacions de títols com les avaluacions de professorat a nosaltres ens donen evidències que nosaltres incloem dins el sistema dades. Pel que fa a generació de coneixement, el president ho comentava abans en la presentació, ACU Catalunya des de l'any 2000, en col·laboració amb totes les universitats catalanes, ara ja públiques i privades, fa cada 3 anys, aquest any és la 6a edició, una enquesta d'inserció laboral als graduats universitaris que es van graduar fa 3 anys. Per tant, aquest any nosaltres estem, l'any 2017, estem avaluant les persones que van acabar l'any 13, més o menys. Aleshores els preguntem diverses qüestions, però sobretot és quina és la seva ocupació, la qualitat d'aquesta ocupació, però també els preguntem que per això el motiu pel qual fem l'enquesta telefònica, perquè és telefònica, és que els preguntem sobretot quin és el seu grau de satisfacció sobre les competències que van adquirir durant la carrera i quina és la utilitat d'aquestes competències que estan fent. També els preguntem sobre la satisfacció amb la titulació, etc. Tot això tenim ja realment una base de dades brutal, o sigui, em sembla que tenim més de 80.000 registres, és una de les bases de dades més fiables de tota Europa a nivell d'inserció laboral dels universitaris. El 12 de juliol farem la presentació dels resultats. En tot cas, també, a més d'això, teníem com una cara de la moneda que era què pensen els estudiants, però em diu, ostres, però què pensen els ocupadors? Era una inquietud. I amb això l'obra social de la Caixa ens va ajudar, va col·laborar amb nosaltres i des de l'any 2014 vam començar a fer una enquesta als ocupadors. Una enquesta que vam preguntar a uns 3.000 ocupadors què és el que opinaven sobre la qualitat dels recent graduats que incorporaven a les seves universitats, a les seves empreses. Els preguntàvem sobre la relació, sobre per què els havien contractat i això realment ens ha donat una informació fantàstica sobre, en tot cas podem dir que a nivell global els ocupadors estan molt satisfets també amb els estudiants que contracten, per tant bona senyal. Des de fa poc també estem fent enquestes de satisfacció dels recent graduats, els preguntem sobre la seva satisfacció immediata, sobre el professorat, sobre les instal·lacions, sobre la titulació,
Però aquí encara no tenim prou dades com incorporades al sistema, hem d'evolucionar una mica més. I amb tot això fem estudis de sistema, que els tenim tots públics, els podeu trobar també tots a la pàgina web. Indicadors. Aquí realment també el sistema universitari català és molt afortunat perquè des de l'any 2000, si no recordo malament, juntament el govern de la Generalitat de Catalunya, ACU Catalunya i les universitats catalanes es van trobar per construir un eix. Un eix és un repositori de dades que recullen. Les universitats faciliten al govern de la Generalitat les dades sobre matrícula, demanda, oferta, tot el que tenen, i això el que ens facilita és que nosaltres, com a ACU Catalunya, les dades que necessitem per a tots els processos d'avaluació les utilitzem i les preparem amb un portal que es diu WINDAT, aquests indicadors docents pel seguiment de l'acreditació, que és el que utilitzen les universitats per poder fer el seu seguiment i després la posterior acreditació dels títols. Per tant, tot està vinculat. Les dades que tenim no són per tenir-les, són per utilitzar-les de cara a l'avaluació. I finalment organitzem tallers i jornades per presentar els nostres treballs. En tot cas, què fan les agències al món? Acrediten programes, per tant fan tota la part d'avaluació de títols i fan acreditació institucional, no només acreditem títols, sinó també acreditem institucions. I què és el que no fan? No avaluen el professorat, això és una raresa de l'estat espanyol. Tampoc no fan tot aquest treball de facilitar indicadors i dades al sistema per a l'anàlisi, per a la presa de decisions, això tampoc no ho fan. Per tant, tota aquesta recol·lecció de dades d'enquesta d'inserció laboral que us estava explicant ara, això no ho fan. La resta d'agències, ells opinen que són les pròpies universitats qui ho han de fer. Tampoc no fan l'avaluació de departaments i en el cas de les acreditacions nosaltres no només acreditem el que és bàsic per poder superar l'acreditació, sinó que a més tenim dimensions addicionals, que és aquelles titulacions que excel·leixen en aspectes com puguin ser la internacionalització, la inserció laboral dels seus graduats o bé la interacció entre la recerca i la docència, doncs també podem fer unes avaluacions a banda per poder-los donar un segell a banda que els ajudin també en el seu posicionament en el món universitari. Quines evidències disposa el SUC? Amb tot el que us he explicat, de cadascuna d'aquestes coses surten indicadors moltíssims. Abans, però, una breu reflexió. Aquest informe sobre l'OCDE és antic, és de l'any 2007, però d'alguna forma sí que reflecteix un sentiment que explicava abans el Howard, i és molt bé, de vegades hem d'avaluar però no tenim les dades que realment necessitem ni són les fiables per poder prendre decisions. Entenem que el temps ha passat i segurament estem ara molt més ben preparats que fa uns anys, però malgrat tot és un camí que s'ha de continuar recorrent. Evidències. Tots els processos d'avaluació de la qualitat de les titulacions tenim dades que provenen de les universitats, són les dades que ells faciliten a un eix, doncs el nombre de titulats, nombre d'abandonament, nombre de matriculats, etc. I part d'aquestes van a un eix, part se les queden les universitats. I ACU Catalunya també facilita tot de dades respecte a l'acreditació, els processos d'acreditació que fem, la inserció laboral, satisfacció, ocupadors, que tot això configura un mapa d'evidències i indicadors molt importants. Quines són? Abans d'entrar a la universitat tenim dades anuals d'accés i matrícula. Quan estan als estudis universitaris tenim dades de desenvolupament, de rendiment, d'abandonament. I quan acabem els estudis, doncs ara també comencem la col·laboració amb l'IDESCAT perquè també ens ajudin amb dades registrals a tenir més informació sobre els nostres graduats, però tenim les dades d'inserció laboral, les dades d'ocupadors, les dades de satisfacció i tota la informació que obtenim dels nostres processos avaluatius. Amb tot això fem informes sectorials i de sistema universitari. Totes aquestes dades, tots els nostres informes, tot és públic a la nostra pàgina web. Com els agrupem d'acord amb els nostres grups d'interès? Podríem definir que tenim els estudiants, per un costat, professorat pas, responsables acadèmics, aquests també són importants ja per poder prendre decisions, govern de les universitats i govern de Catalunya. Pels estudiants. Els estudiants l'any passat vam posar en funcionament públic l'EUC, el web Estudis Universitaris de Catalunya. Si us connecteu, és un buscador estupendo, no sé si el coneixíeu, però si no us hi convido.
les persones, els futurs estudiants, tenen més sort que quan nosaltres vam estudiar a la universitat, i és que preguntar, escolta, quina està bé de titulació? Doncs no, ara vas a l'EUC, busques la titulació o les titulacions que t'interessen i allà trobes clarament descrit com és la titulació que pots obtenir amb aquella titulació, quina és els resultats de les avaluacions de l'agència, per tant pots saber si està verificat, si està acreditat, i si està acreditat, fins i tot amb colorets podeu saber si té una acreditació en cadascuna de les dimensions que avaluem, doncs el professorat, la publicitat, el sistema de garantia de la qualitat, l'aprenentatge, podeu saber en quin nivell nosaltres l'hem avaluat, si és molt bo o no és tan bo o està en condicions, per tant podeu comparar. I després, a més, tenim 3 blocs d'indicadors on informem els estudiants sobre dades d'accés i matrícula, de nota de tall. Després al desenvolupament tenim els crèdits matriculats, el nombre d'aprovats, el professorat, tenim... I finalment un altre bloc, el darrer, sobre la inserció laboral. Quan vaig trigar a trobar la feina, estic ocupat, de què treballo, faig funcions universitàries o no, quan guanyo... Preguntes que tu com a futur estudiant o la teva família realment jo crec que agraeix moltíssim. Bé, tot és públic i llavors el professorat i el PAS, què fem per ells? Doncs, a veure, el que estem intentant fer, sobretot ara des del 2017, és, amb tota la quantitat d'informació que tenim, l'estem recollint i l'estem presentant de forma sectorial. O sigui, abans fèiem potser, i també continuem fent, jornades més genèriques, però ara la idea és anem-nos a focalitzar en àmbits per facilitar o per ajudar a conèixer, a difondre quin és el coneixement que tenim del sistema sobre aquell àmbit en concret per ajudar els responsables, per ajudar els professors a sensibilitzar-se i a prendre decisions. Aquí ja n'hem fet 2, Infermeria i Medicina, properament farem Educació i també tenim ja començant a preparar Enginyeries. Aleshores, amb responsables acadèmics, aquest és potser és el principal focus de la nostra atenció, perquè nosaltres el que volem, el que hem perseguit des de que vam néixer com a agència és que les nostres avaluacions servissin per a la millora. O sigui, hi ha 2 posicionaments, podem avaluar per inspeccionar o per a la millora. Nosaltres clarament avaluem per a la millora. La funció d'inspecció no ens atrau tant. O sigui, realment creiem que si volem generar un canvi realment hem de buscar facilitar la vida justament aquestes persones, els responsables acadèmics. I per ells què són? Doncs a més de consultar l'EUC, que es poden comparar, a més d'anar a aquestes jornades sectorials, l'agència també els va obrir l'any 2012 el WINDAT, que és aquest web d'indicadors per al seguiment del funcionament de les titulacions, i l'EUC Informes, que allà poden consultar tots els informes públics de l'agència. Veig que m'estic allargant molt. I aquest seria el WINDAT. I aquest seria el portal del web Informes. I finalment, tant el Govern de les Universitats com el Govern de Catalunya facilitem informes de sistema. Totes les dades que nosaltres fem, per què són? Doncs per aquest cercle de millora contínua que explicàvem. Un títol s'ha de planificar, s'ha de dur a terme, ha d'analitzar les evidències que nosaltres proporcionem, però finalment ha de prendre accions de millora. Llavors, tots els nostres indicadors que facilitem estan vinculats, estan íntimament lligats amb aquest procés. Reflexions finals. Com està Catalunya, la part del sistema universitari, en relació a les evidències? Doncs, a veure, considerem que està bé. O sigui, tenim moltes dades, moltes evidències, fins i tot potser massa, no? I podem acabar perfeccionant, podem acabar d'encara millorar més els indicadors que tenim, com d'abandonament. Podem buscar un indicador d'abandonament per programes conjunts que sigui encara molt més concret i arribarem del 29,6 al 29,7% d'abandonament. Però bé, l'important és saber que tens gairebé un 30% d'abandonament i alguna cosa has de fer. Per tant, tenim molt bé les evidències, podem continuar millorant aquest camí, però potser no és tan rellevant com anem amb l'anàlisi. Home, l'anàlisi anem no tan bé com amb les evidències, però sí que amb tot el procés d'avaluació de la qualitat amb les universitats s'ha anat incorporant dins de la dinàmica avaluativa de les universitats. Per tant, òbviament, tenim molt marge encara per continuar fent anàlisis, però també hem de ser conscients que, com tots els processos, necessitem un temps de maduració. O sigui, fa just 2 anys que estem impulsant els processos d'acreditació de les titulacions.
Òbviament ja en veníem d'experiències pilots abans, però ara, com que és un requeriment, ja forma part del nostre sistema, cada vegada més aquesta anàlisi, a mesura que l'anem perfeccionant, es veurà enfortit. En tot cas, és una bona senyal de que ja el tinguem incorporat dins del nostre sistema. I finalment queda l'acció. Clar, ens estem entrenant, o sigui, ara tot just encara no hem acabat el primer cicle d'acreditacions i potser el que encara hem de saber fer és perfeccionar quina tipologia d'acció per després poder avaluar l'impacte, que seria realment el que a nosaltres ens agradaria. Moltes gràcies.